Passen 2:15, és 2 de setembre, arrenca el Telenotícies Matí, el dia que hi ha 2 ferits greus a l'hospital perquè el correbou de Vidreres, un dels animals, s'ha escapat del tancat. Hi ha 17 ferits més. A partir d'aquests fets, l'Ajuntament diu que es planteja el futur del correbou a la festa major. L'huracà Dorian passa per les Bahames amb la màxima categoria, el nivell 5 de 5, amb vents sostinguts que s'acosten als 300 km/h. Per ara es desconeix si hi ha danys personals, tot i l'evidència de l'impacte en les cases, infraestructures i tot el que el Dorian ha trobat al seu pas. La ultradreta alemanya augmenta considerablement la seva presència als parlaments dels lands de Saxònia i Brandenburg, però hi queda com a segona força. Els partits de la gran coalició podran continuar governant. Això sí, necessitaran altres suports. A Ginebra, la cimera independentista de partits i entitats s'acaba sense un acord tancat. Partits i entitats asseguren que treballen per consensuar una resposta unitària davant la sentència de l'UO que va arribar en les pròximes setmanes, aquesta tardor. Mínima incidència de les vagues de Ryanair a l'aeroport i de les aturades parcials dels treballadors de Renfe en plena operació tornada de les vacances d'estiu. Veurem com evoluciona. 3 dies després de classificar-se per Europa, l'Espanyol perd a casa 0-3 contra el Granada a la tercera jornada de Lliga. Els blanquiblaus només han sumat un punt. El Madrid va empatar a Villarreal amb 2 gols de Bale. I pel que fa al temps, encara molt pendent, sobretot en les immediates hores de les tempestes que localment poden ser fortes, sobretot al litoral central del país, i tot i que descarreguen amb més intensitat dins el mar, van fregant la costa. Tramuntana forta a l'Empordà i temperatures cap avall. Aquesta tarda repetirem ruixats al nord-est. I quan passen 2 minuts de 2:15 del matí, a Igualada, això, 22 graus, de moment encara negra nit. més exigents. I ja us dic... La Premium Tonic Water de Vichy Catalán t'ofereix aquest espai. Bon dia, sorpresa i de les grosses a l'RC Stadium, on ahir l'Espanyol va perdre amb el Granada. Qui us ofereix el temps? Factor Energia. Les pluges queien amb ganes aquí. Des de Llagostera veiem com de nit i, a més, acompanyat de llamps i trons. Aquest front que ens va creuar ahir al vespre i encara de nit i matinada ha anat deixant alguns ruixats aquí, amb ganes i amb moltes ganes de que plogués, perquè a la majoria de comarques feia molts dies que no plovia amb una mica més d'intensitat. Però també, el que està en notícia, els que s'han mantingut desperts, són aquests llamps i trons que s'han vist des de molts punts del territori. Bon dia, hem començat avui molt i molt pendents d'aquests ruixats, que sigui més estable, encara mantenint el vent del nord i les temperatures recuperant-se una mica demà. Fins ara. Bon dia, són les 7. A aquesta hora ens hi posem amb tot el que està passant, amb els titulars que comencen. A Vidreres, 19 ferits, 2 de greus, després que s'hagi escapat un correbou, un bou en el correbou d'aquest municipi de Girona. L'animal, com veuen, ha saltat les tanques i ha pujat. I mala tarda per l'Espanyol, que ha caigut amb contundència. Jordi, bon dia, a casa. Exacte, i ha estat en un moment difícil després de classificar-se per Europa. A Vidreres, l'Ajuntament es planteja el futur del tradicional correbous. I ara, el temps, amb la Gemma Puig. Qui us ofereix el temps? Factor Energia.
I el que fem, Gemma, bon dia, és sortir del plató per veure com s'aixeca aquest dia. De moment aquí a Sant Joan d'Espí no plou, Gemma. No, exacte, no ens estem mullant, eh? Aquests ruixats, aquestes tempestes han passat ràpid i sobretot, han descarregat dins el mar. Aquí darrere meu veiem com fins i tot alguna petita escletxa comença a obrir-se. Gràcies, Gemma Puig. Ara, els esports. La Premium Tonic Water de Vichy Catalán. Empat del... Efectivament parlant, han passat 3 dies... D'això, avui que tot va tornant a la normalitat, en traiem alguna notícia. Tot el que passi ho explicarem. Que vagi bé. Bon dia. Ara, als matins de TV3.